Anem a la reunió. Com cada dia, els responsables d'editar el Telenotícies Migdia i els caps de les diferents seccions de la redacció es disposen a decidir en una reunió quins temes d'actualitat s'han de tractar i quins temps i ordre dedicaran. Però en campanya electoral aquest criteri periodístic queda condicionat en la informació política. L'ordre i la durada de les informacions ve marcada no pas per l'interès informatiu, sinó pels resultats de cada partit a les eleccions catalanes del 2006. Convergència avui li toca 1,50, el PSC 45, Esquerra 50... El criteri decidit pel Consell de Govern de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals estipula que per un minut del partit més petit, Ciutadans, el més gran, Convergència i Unió, n'ha de tenir 6 minuts i 15 segons, i la resta en proporció. A més, dicta l'ordre de major a menor, cosa que moltes vegades fa inviable confrontar els candidats. Tampoc entren en el bloc altres formacions sense representació parlamentària. Pel Comitè Professional de TV3, els blocs afecten el dret dels ciutadans a la informació. Que establim el temps d'una notícia abans de que la notícia es produeixi. Que no és ni professional ni per l'espectador, jo crec que tingui cap tipus de sentit. El ciutadà ens paga amb els seus impostos i no només ens paga, sinó que confia en nosaltres. Per tant, qualsevol cosa que se li doni que no sigui una informació feta amb criteris periodístics no és el servei que es mereix. El Col·legi de Periodistes i altres associacions van presentar un recurs contra la decisió de la Junta Electoral d'obligar a fer blocs amb ordre i durades prefixades, però el Tribunal Suprem va desestimar el recurs i, a més, va avalar els blocs electorals. El president del Consell de Govern de la Corporació, Enric Marín, assegura que en l'anterior campanya de les europees el criteri va ser molt més flexible, però ara, diu, la resolució del Suprem mana i obliga a ser més rígid. El Tribunal Suprem s'ha manifestat amb molta contundència, consagrant d'alguna forma la doctrina dels blocs. De manera que aquesta vegada el Consell de Govern tenia un marge de maniobra pràcticament zero. L'esquema que es va aplicar a la corporació a les passades europees ja no es podia aplicar, perquè, torno a repetir, a les passades europees no es va fixar ni ordre ni còmput diari. Mentre no hi hagi una sentència del Constitucional, és doctrina que s'ha d'aplicar. La futura llei electoral catalana pot abordar el tema, però de moment a Espanya PSOE i PP ja estan disposats a reformar la llei electoral per obligar també a les televisions privades a emetre blocs electorals.